Ai, la cleca. Ai, la cleca. Torno a dir, com vam dir ahir, que és una secció que jo intento no saber-ne res, perquè m'agrada venir aquí a jugar, a veure què tirareu i què rebrem i tal. No sé si tu també... Tu no vas tan verge perquè has preparat molts vídeos. Jo ho sé tot perquè... Exacte. Però bueno, a veure què surt. Bona nit, Jordi Cervantes. Bona nit, Turris, vull dir Roger. Com estàs? I bona nit, Carles. Què tal? Sí, això. Com ha anat avui a Megafonia? Bé. Avui no t'han fotut cap pal, Potser... per Walkie? No, però bueno, alguna he tingut. Alguna s'ha escapat, no? A vegades se li escapa algun sonido del sistema. Sí, em posa molt nerviós això, Jo sempre dic, noi! Crido noi! És el seu portàtil, És el seu ordinador, això també és veritat. Però bueno, jo el deixo ben configurat, si no saps tocar-lo, noi. Bueno, dic-lo de Turris perquè l'any passat és veritat. va ficar un altre paquet de galetes. Sí, però bueno, hauríem de gestionar-ho. Currar-nos un mes, com li dius Turris. Com li dius a l'entrenador, Hágase, sí. Hágase, Roger. Ja, però dient tu, Porsche, a veure si ens regalen un Porsche, què hem de fer, no? Qui sap? Bueno, ja està tirat si més no l'am. Digues, amb què vens avui? Què ens proposes? Us proposo, per exemple, la subcareta de la careta de la cleca, que és la del Roger. És la secció dins de la secció... Endavant. Tremendos golacos, tremendos golacos, tremendos golacos. I és amb els millors gols els hem estat repassant. Sí, no els hem vist, però... No els hem vist, però els hem anat repassant. Seria el tercer aquest. Sí. 3-2-1 has fet? No, bueno, no, dos. No sé com ha anat, no sé com ha fet el Carles, però... molt bé. Els dos golacos. Sens dubte, jo crec que és el millor fins ara del torneig. El d'Iglesias, que és un gol com una catedral. Estàs d'acord? Sí. El d'ahir de Jamal era molt guapo, El d'ahir de Jamal era molt guapo. I curiosament no va sortir com a MVP del torneig. Els delegats d'MVP no van decidir proposar-lo, però... Es va apretar i... Molt bo aquest gol, no? Té moltes coses, aquest gol. Se'l veu fora de l'àrea, llavors defineix molt bé, molta potència. Sí. És molt estètic com pica el travesser, pica a terra. Tremendo golaco. Són termes tècnics. Tremendo golaco a la subcareta. Ho diu 5 vegades i l'última fa molta gràcia. Perquè està molt alentit, no? Molt bé. Això faràs cada dia? Cada dia trauràs golacos amb això? Home, si hi ha golacos, sí. O si a l'inrevés hi ha com xuts als núvols o passes a la graderia... Clar, però no tens tremendo xut als núvols, no tens això. Bueno, No escolta. passa res. Tu vas prometre golacos i no els veiem, per tant Roger ha assenyalat. Vale. Ara tenim un altre vídeo, en aquest cas, novament torna a sortir a la cleca la Cèlia. Ostres, el seu racó preferit, realment? Sí, perquè està a Bali. Sí, està prenent el sol. Ha estat tot el partit, els 3 partits en aquell racó. Com un llangardaix, Sí, tots aquí patint per la calor i ella... Li és igual. Amb jugadors lesionats... Avui també ha passat això, no? No, avui no ha passat. Poca solidaritat, també. Home, a lo veurem, no? Jo demà li posaria una tovallola i que continuï... Sí. Això ho has fet tu en una prèvia d'un partit a la xarxa que al nostre company Fido li va agradar molt. Estàs agafant ja idees per que ho faci també ella. Clar. Com prenent el sol abans del partit? Perquè ella en teoria fa coses d'Instagram, però en aquell moment té el mòbil apagat. En teoria, dius. Té el mòbil apagat. Una altra persona que torna a sortir a la cleca, ho va fer l'any passat, no ahir, és el Juanjo García. Home. El tècnic de Júpiter. Que el vas atracar a la presentació, ara explicarem sobre els problemes que no vaig fer el vídeo. L'any passat anava buscant l'ombra de la fanal. Sí. Aquest any no li tocava i aquí el veiem. Jo crec que aquí la gent s'ha d'imaginar música sexy i ell tirant-se aigua per sobre. No hi ha música sexy, no n'hi ha. No ha donat temps, Roger, no apretis. Val. Un Juanjo que ahir ens va veure en directe, per tant potser, si vols saludar, aquesta és la teva càmera. Avui l'hem avisat que probablement sortiria i no ha fallat. I a la presentació el vas embarcar a muerte? Perquè estàvem parlant era interpel·lant. Estàvem parlant de la playlist de l'Històrics, que tenim una playlist de l'Històrics a Spotify, Torneig Històrics 2026, i el Jordi de cop diu i a veure quina cançó voldria Juanjo García. I estava Juanjo allà al públic dient i ara què he de dir jo? I després ens va enviar dient m'agrada molt l'Eiva. Per tant, que ho sàpigues que... No, però sempre dona gust veure la bona gent. Sí. I el vaig veure allà al mig de la presentació, que no l'havia vist abans, vaig dir, i per això el vaig interpel·lar. Juanjo. Un altre. Hem tingut un petit, com es diria, percance amb una de les voluntàries. Ostres, pobra, sí. Ja s'està rient, Carles. Ara ho veurem. Ha rebut una pilotada en aquest partit entre, diria, Montanyesa... Monte Badalona, no pot ser? Monte Badalona, no? Ostres, pobra, sí. Sí, perquè no són d'aquests cops que no te l'esperes, ha quedat una mica perjudicada, pobra, però s'ha recuperat ràpid i aquí veiem el tècnic de la Monta, el Luis Gallego, que s'ha interessat per ella, vull dir. Sí, han pujat molt recte. En canvi... En canvi...
No m'ho esperava, perdó. Jo no me'n recordava ja. No m'ho esperava. En canvi teníem a la Cèlia prenent el sol, igual que ahir jugadors s'estaven morint al terreny de joc, una companya seva s'estava morint. Feo gesto. Sí. Amb tot ens diuen... No pot continuar, No m'ho esperava. Ens diuen que no ja està bé i que no ha passat res, vull dir que al final... Bueno, sí que ha passat que el cop se l'endú, pobre Home, a veure, Si hagués passat alguna cosa no l'hauríem Si hagués posat. acabat a l'hospital no ho haguéssim tret. No, clar, pobre. Sí, però està bé. Però bueno, demà potser tinc una reprimenda d'aquesta noia. O de la Cèlia, també podria ser. Sí. O la Cèlia ha de fer el pack completo de tota la setmana. Cada dia trobaràs... Ja la veig demà amagada. Clar, no m'ha sortit sota. I per últim, tenim unes imatges d'un jugador del Júpiter que havíem dit que no sé què, no sé quantes, d'un tal Cucurella, però en realitat s'assembla al Carles García. Ara me l'ha tornat, Una mica Aquí el veiem, Però és curiós perquè li deien Cucu als companys. És el Marc Barceló, diria, Vale. i és jugador del juvenil, si no m'equivoco. Una mica Sergi Monzón, també. Sí. Sergi Monzó, el moñito del Futbol Que Cat. va marxant, han fitxat un altre. Era el moñito del Futbol Cat Exacte. i el Carles Com el trobem a faltar. competia amb ell a ser el millor moñito de l'Històrics, quan venia amb un sol Històrics, clar, era... Sí, exacte. Està al Singerlin encara, no? O... Va anar al Singerlin l'any passat? Va acabar la temporada al Singerlin, sí, i va pujar. Doncs... També us dic que ja n'hi ha prou de dir a tota la gent que té el cabell arrissat i una miqueta llarg, que Cucurella. Van fer la... Però tu no el tens tan arrissat. No, sí, el que passa que el porto planxat com una gimnasta, però Vale. sí. Van fer la broma, aviam quanta gent al torneig et ve saludar i et diu Cucurella, però clar, s'ha fet monyo i ningú... Te comes una paella, I ningú... He de dir que fa uns anys, una dada que no li interessa a ningú, em van confondre amb ell en una botiga de pollastres a l'ast. Bona Sí, persona. em sembla que era Fornells de la Selva, diria. I com va anar Jo això? vaig anar a comprar un pollastre a l'ast Sí, clar. i la senyora, la mestressa del puesto, «Ai, mira, Cucurella!» I jo no vaig acabar d'entendre què estava dient. Però no era una broma, I no, en sèrio, jo li vaig riure, i després diu, «Ah, no ets, no?» Jo, Ostres, no sé de què m'està parlant, senyora. uau. Clar, jo vaig anar molt lent aquí, Sí, anduvo lento. Sí. Demà ja vindrem al cabell suelto, si voleu, però potser em moro de calor. Això has de decidir tu, no et direm com has d'anar. Demà, demà potser sí. Que hi ha molts barcelonins, hi ha molts coneguts demà. Va. I tens alguna més, no? No, només fer un al·legato a favor de la roba que ens han proporcionat als homes de Nike, perquè tu, com en coneixes, que ens coneixem també des de fa uns anys, gairebé sempre vaig patrocinat per Nike. Sí, t'agrada jo he molt pagat mitja botiga de Nike Sí, correcte. Sí. de l'outlet de Badalona, per exemple. A més, ets un malalt de les bambes, per tant tens moltes bambes Nike, òbviament. I des d'aquí, doncs, gràcies Nike. Sí. Si em voleu enviar alguna cosa més, cap problema també.